En aquest ben dit, parlarem de mateix i de propi. Propi és correcte quan indica possessió o pertinença i ens subratlla el caràcter exclusiu. Ho he vist amb els meus propis ulls. Ara exposeu el concepte amb les vostres pròpies paraules. Ha arriscat la pròpia vida per salvar-ne moltes. En aquest sentit, quasi sempre va acompanyat d'un possessiu. Els meus propis ulls, les vostres pròpies paraules, o bé s'hi pot afegir sense canvi de significat. Ha arriscat la pròpia vida. Ha arriscat la seua pròpia vida. Ara bé, propi és incorrecte quan, en compte d'indicar pertinença exclusiva, subratlla la identitat. És a dir, quan en lloc de significar el seu o la seua, s'utilitza per a indicar precisament tal persona o cosa i no cap altra. Així, no direm, la pròpia Neus ha reconegut la falta. Inaugurar l'acte el propi rei. És un dret recollit en la pròpia Constitució. Si no, Neus mateixa, o la mateixa Neus, ha reconegut la falta. Inaugurar l'acte el rei mateix, o el mateix rei. És un dret recollit en la Constitució mateixa, o en la mateixa Constitució. Per altra banda, hi ha un ús incorrecte de mateix, quan s'utilitza per a no repetir un nom ja esmentat. L'article descriu la crisi, però no explica les causes de la mateixa. El club era selecte. Pocs tenien accés al mateix. La solució correcta és recórrer a demostratius com aquest o aquell, o a pronoms. L'article descriu la crisi, però no exposa les causes d'aquesta. L'article descriu la crisi, però no n'exposa les causes. El club era selecte, pocs hi tenien accés. Ben dit, cal usar mateix, i no propi, quan subratllem la identitat. Inaugurar l'acte el rei mateix. I cal evitar mateix quan s'utilitza com a fórmula per a no repetir un nom.